i la Biblioteca de Can Casacuberta també s'ha unit a aquesta commemoració del Dia Internacional de les Dones i ho ha fet amb una exposició titulada L'organització de la vida quotidiana, que mostra doncs, precisament les dificultats per conciliar la vida laboral amb la vida familiar. Les dones dediquen cada dia 2 hores i mitja al manteniment de la llar i a activitats culinàries. Els homes, en canvi, hi destinen aproximadament 40 minuts. És només una de les dades que ofereix l'exposició L'organització de la vida quotidiana, una producció de l'Institut Català de les Dones que fins a finals de març es pot veure a la Biblioteca de Can Casacuberta. El temps, com el gestionem les dones al llarg de les 24 hores aquestes que tenim en un dia, com són capaces de gestionar-les des de la feina, la cura de la família, el voluntariat i després també una miqueta doncs, com encara hi ha diferències entre la feina que fan els homes i la feina que fan les dones i com hi ha feines que les fan molt més les dones que els homes. Textos, fotografies i gràfiques posen de manifest les dificultats per harmonitzar la vida laboral amb la vida personal, un fet que ha convertit la gestió del temps en una de les qüestions prioritàries pel benestar de les persones. A Badalona, a més, juntament amb l'exposició, s'ofereix una guia de lectura amb referències bibliogràfiques referents a la dona i els usos del temps. Totes les propostes es poden trobar a les biblioteques badalonines.